Santíssim Cris Jacent, una de les obres més impactants que participen a la Setmana Santa Crevillentina és el Cris Jacent, tallat per Mariano Benlliure el 1946. Representa el moment en el qual Cris, ja crucificat i traslladat al sepulcre, es troba en posició i sobre el llençol. Benlliure mostra a Cris mort sense enfatitzar les ferides patides, sense dramatismes, mostrat amb total senzillesa. Existeixen diverses anècdotes sobre el Cris Jacent de Crevillent. La més coneguda ens diu que el mateix Ben Lliure professava una gran devoció a aquest, situat en un lloc central de la seva casa d'estudi en el madrileny Carreira Bascal, fins al punt que cada matí, en alçar-se, col·locava un ram de roses als peus del jacent, recollint-les una vegada acabada el dia per a col·locar-les en la seva tauleta de nit. Una altra anècdota narra que, per a modelar aquesta imatge, l'escultor va realitzar a Madrid diverses visites a un hospital de tuberculosi, prenent com a model a alguns pacients de tan temuda malaltia infecciosa, els símptomes de la qual, com estrès de macrats o la pèrdua de pes, va plasmar en la imatge del jacent.